Que ha estat una pedra? Una pedra. Ha tocat el freno i el cotxe, pum, ha girat cap a la dreta de cop. Sí. I una pedra, un salta per sobre la pedra, com un pedrot, així dalt. Ha guanyat el Fernando Eguren per unes 7 dècimes o així sobre l'Aleix. Nosaltres hem començat amb el primer bucle una mica paradets, el segon bucle hem fet molt bon bucle, ens hem posat tercers. Després el tercer bucle, el primer tram també bastant bé, aguantant la tercera posició, que era el nostre objectiu perquè el Fernando i l'Aleix van molt forts. Hem tingut un problema amb el canvi, ens hem quedat sense canvi i hem perdut com 20 minuts intentant arreglar-lo. Però hem pogut arreglar-lo una miqueta per arribar a final de tram i fer el tram espectacle sense marxes, cremant l'embrague i cremant-ho tot, però hem arribat a final de tramo, a final de rally, que això és l'important. Li preguntarem amb el Lluís, a veure si ens canvia uns frenos per un embrague, a veure si cola. A veure si ens toca per compensar una mica això, perquè... Corner!